El curs d'alfabetització organitzat pel Servei de Primera Acollida de l'Ajuntament de Montornès està arribant a la seva fi. L'alcalde en funcions i el regidor Jordi Delgado han fet entrega dels certificats als veïns que han completat la formació. La Ramatulai és una de les 35 persones que ha aconseguit el certificat d'alfabetització d'aquest curs a Montornès. Ella va emigrar de Gàmbia fa més de 20 anys i des de 2003 que viu al municipi Baix Vallèsà, però no ha estat fins ara que ha decidit iniciar-se en la lectoescriptura. Yo siento muy bien, muy feliz, porque cuando me llego aquí no sabe que no miro mi nombre, no sabe que mi nombre. Ahora no aprendo bien, pero puede saber mi nombre, el nombre de mi hijo, todo. Me agradezco al alcalde, sobre todo la Miriam, ella muy paciente, la profesora, eso es verdad. I és que per tots aquests alumnes, el curs i sobretot la tasca de la professora ha estat fonamental per poder aprendre un idioma diferent del seu. Tot i que com la Ramatulai, molts d'ells ja fa anys que viuen a Montornès. Comencem per les lletres, les síl·labes, paraules, vale? I és veure sobretot la seva evolució, no? De que arriben sense saber res i a poc a poc van aprenent i van interioritzant la llengua. De forma transversal també treballem el llenguatge oral, no? També relacionem de diferents països, de diferents races, ètnies, no? Llavors és un espai totalment de socialització, ens ho passem molt bé i va més enllà de la lectoescriptura i l'alfabetització, hi ha molt més. En aquest curs d'alfabetització hi ha tres nivells. Aquells que superen el tercer després poden accedir a l'escola d'adults. En aquesta formació estan donant-se processos molt interessants d'incorporació a la comunitat i de relació molt bàsica. I això per nosaltres és clau. Hi ha moltes persones que porten 15, 20 anys aquí que mai s'han relacionat i per tant no parlen una llengua ni l'altra i això limita molt les seves relacions i hi ha segurament dèficits a l'hora de detectar necessitats, demandes i per tant aquí està la importància. Això també fa que aquestes persones, si assoleixen un cert nivell, puguin accedir a la formació ja més reglada que ofereix l'escola d'adults i a partir d'aquí accedir a títols de formació ja formal, no? I aquí està l'èxit en tota aquesta amplitud d'objectius complets d'aquesta formació. Durant el lliurament dels certificats d'alfabetització que s'ha fet al satèl·lit, lloc on s'imparteix el curs, els assistents també han pogut gaudir d'un esmorzar elaborat per ells mateixos.